Per parlar de la jihad, començarem esmentant algunes qüestions que explica la Dolors Bramon al seu llibre L'Islam avui. Jihad apareix 35 vegades a l'Alcorà, 10 de les quals és en contextos de combat. Ara ho explicarem tot això. Jihad significa com esforç i, per tant, la majoria de vegades es refereix a esforç espiritual. Alguns intèrprets també fins i tot el consideren com el sisè pilar, tot i que realment no és necessari i no té una evidència tampoc en els hadits això del sisè pilar, però sí que és cert que denota aquesta importància que se li ha de donar a la jihad com a esforç personal. És a dir, que jihad realment la majoria de vegades que s'utilitza a l'Alcorà significa un esforç de superació personal, d'implicar-te en la millora de les condicions socials del teu entorn i de la defensa dels drets humans. Pel que fa al terme, quan parles de jihad s'ha de parlar també de kufar, inevitablement, que moltes vegades es tradueix com a infidels o incrèduls, i no són traduccions... Infidel és una traducció directament incorrecta. I incrèdul és una traducció, clar, és complicat de traduir kufar, però potser incompleta. O sigui, quan es refereix a kufar, no és només el qui no creu. És a dir, quan l'Alcorà parla del qui no creu, hi ha més implicacions. El qui no creu, després d'haver entès el missatge de l'Alcorà i atenent a tot el que significa de drets humans. Llavors, els kufar serien persones que van contra els musulmans, d'una banda, i contra els oprimits en general. Al llarg de la història s'han trobat també exemples molt a prop de l'època del profeta. Exemples en què persones, i durant l'època del profeta també, persones que no eren musulmanes doncs demanaven ajuda als musulmans perquè sabien que s'estava implantant una societat més justa, amb garanties per les persones independentment de les seves creences, i per això els cridaven. Per tant, els kufar a l'Alcorà, de vegades també potser ens trobem amb kufar doncs, si entenien o no entenien l'Alcorà, però potser no entenien l'Alcorà, però el que sí entenien era l'amenaça que representava pels seus privilegis la implantació d'una societat islàmica, perquè sabien que els seus privilegis econòmics, l'educació, no? És a dir, l'escriptura o els textos que tenien com a instrument de poder, tot això s'acabaria. Per tant, en aquest cas, potser no entenien el missatge de l'Alcorà, però sí que entenien aquest atac contra els seus privilegis, no? Des de la defensa dels drets humans. Per tant, kufar no és un terme que englobi en general els no musulmans, sinó que n'engloba una petita part de persones que podríem dir que són corruptes, que no creuen en l'islam perquè saben que els perjudica econòmicament. És a dir, no cal que parlem de qüestions teològiques necessàriament, és a dir, tot això sempre implica una lluita social i una millora de les condicions de vida en la vida present, i això és el que realment el kufar no volia, perquè acabarien amb el seu estatus. Aquest aspecte, aquest sentit restrictiu de kufar, que també accepten tots els intèrprets, perquè és clar, si no acceptes això, realment ja et queda molt poquet per entrar en la ideologia del jihadisme. Sí que és cert que hi ha tendències també molt literalistes a considerar kufar qualsevol, però clar, llavors entren com ambigüitats, és a dir, tu vols mantenir la teva identitat com a musulmà i no, deixeu-m'ho dir així, com no contaminar-te pel no musulmà en els comportaments, però, a veure, és una via fins a un cert punt legítima, però també és una via
que està carregada de prejudicis i del prejudici a una acció, a una ideologia doncs, que fomenti ja idees esbojarrades de terrorisme i tal, doncs no hi va tant. Per tant, dues coses. Sí que és cert que un concepte massa ampli de kufar comporta certs prejudicis, però no confonguem mai aquestes interpretacions literalistes amb les interpretacions que puguin fer els jihadistes que estan fora de l'islam. Aquest debat fins i tot es va produir a Anglaterra fa uns quants anys i realment, perquè no me'n recordo qui era el primer ministre, però va fer un discurs que pretenia associar interpretacions molt rigoroses, molt restrictives de l'Alcorà amb el terrorisme. I més que relacionar-ho pretenia vincular-lo o fer-ho sinònim, i això tampoc és, perquè totes les ideologies de l'islam i també les que s'han creat modernament, vull dir, els últims 200-300 anys, totes condemnen el jihadisme, sigui el salafisme, sigui les teories modernistes més occidentalitzades, sigui el reformisme del segle XVIII també, i siguin els wahhabites, siguin l'islamisme polític, sigui qui sigui, tots aquests condemnen el terrorisme. D'acord? Llavors, en fi, s'ha de tenir en compte aquests matisos. Insistim, nosaltres agafarem la interpretació d'una gran majoria d'intèrprets que es considera kufar com la persona que realment va contra els musulmans, perquè és l'única manera coherent d'interpretar les aleies sobre jihad i en general sobre agressions, i tenint en compte que, insistim i tornem a repetir, no ens cansem de repetir-ho, i tenint en compte que encara que aprenguis kufar d'una manera una miqueta més general, tampoc justificaria cap atac ni cap barbaritat de les que fan els jihadistes, d'acord? Per tant, una miqueta de calma i d'acceptació de diferents interpretacions i tirem endavant amb la nostra línia, que és la que defensarem aquí Islam en català i la que defensen doncs, gent com Isa García, com Hisham Muhammad, Tenur Prado, Karami Singate, vull dir, Malik Benaissa, vull dir, tots els grans divulgadors que hem consultat nosaltres aquí a Espanya i molts divulgadors també en anglès, tots en defensen aquesta restricció del terme kufar perquè és l'única manera d'entendre així la millor manera, vaja, d'entendre-ho en el context de l'Alcorà. I una cosa molt, molt important, me n'oblidava, una cosa molt important, l'exemple del profeta Muhammad. La sunna del profeta Muhammad indica que realment la lluita només era en casos d'opressió extrema contra els musulmans. Estem parlant d'una situació de persecucions, de tortures, d'assassinats, d'expropiacions de cases, de desnonaments, diguem-ho així, situacions molt dures, en què llavors els musulmans, és a dir, o es defensaven o morien. I llavors és en aquest context en què tots els intèrprets de totes les tendències doncs, interpreten els kufar com persones que van contra els musulmans d'una forma contundent i també contra els drets humans. Ho dic perquè si no s'entén a vegades que en determinats moments els musulmans vagin a defensar un grup oprimit no musulmà. En primer lloc, en moltes ocasions és el grup oprimit el que demana ajuda, perquè si no, no s'hi fiquen, vull dir, no tindria cap sentit. I en segon lloc, així s'entén que la lluita que proposen els musulmans és també una lluita per la justícia social, per millorar les condicions de vida. Insistim, que la lluita armada només seria en casos d'extrema necessitat, en casos d'opressió i en fi, això, d'acord? A partir d'aquí, llavors, valorar situacions actuals i tot plegat,
També ho deixarem en mans d'experts en geopolítica i sociologia i de més, perquè nosaltres parlem del que diu l'Alcorà. Així és com ja està. En 10 minuts ja tenim resolt el tema. Vull dir, així és com s'entenen totes les aleies polèmiques que trobarem. Perquè els hadiths són els que... i els tafsirs en les interpretacions són els que acaben de... i a vegades el Corà mateix, els que acaben d'explicar aquestes aleies. A islaменcatalà.com hem publicat comentaris de més de 60 aleies sobre aquest tema. Si busqueu en el buscador de la pàgina Jihad ja ho trobareu. Són coses que hem anat traient de tafsirs, insistim, pot ser d'interpretacions moltes vegades salafis, si som sincers, moltes vegades són interpretacions que venen de webs que tiren cap a salafis i que ja veureu que són interpretacions molt curioses i que xoquen moltíssim amb el que es diu a la televisió. També hi ha interpretacions més de caire més, diguéssim, modernistes, influenciades més per Occident, interpretacions més tradicionals. Vull dir que des de totes les tendències et trobes una explicació raonable. També s'ha de dir aquí que les traduccions és on més problemes hi ha. O sigui, si ja és un problema en general, no?, per a la comprensió de l'islam, però aquestes aleies és que hem trobat traduccions tan diferents de l'original amb paraules que s'inventen, exclamacions que no toquen, no hi ha cap mena d'exclamació a l'original, ni cap partícula enfàtica que pugui justificar l'ús d'una exclamació. Que clar, és a dir, aquí sí que encoratgem molt a l'oient espectador que busqui traduccions mínimament rigoroses. Tornem a repetir, com la d'Issa García, Muhammad Assad... A veure, doncs si anem agafarem alguns exemples, no les 60 perquè si no ens moriríem. Agafarem alguns exemples, per exemple, capítol 2, 246, doncs diu: i per què no hauríem de lluitar per la causa de Déu quan hem sigut apartats de les nostres cases i dels nostres fills? No? És a dir, en aquest cas, que treuen de casa, doncs justificaria una defensa, la legítima defensa, no?, que també es defensa en el Codi Penal d'Occident. A 475 diu: què us passa que no combateu en el camí de Déu i per defensar la gent més feble, siguin homes o dones o infants, quan ells imploren? Per tant, aquí doncs està també explicant, no?, la necessitat de defensar la gent oprimida i que està demanant ajuda. Al capítol 2, 256, ara sí que tenim aquí la referència d'un versicle que hem esmentat diverses vegades en l'àudio, que és: no hi ha coacció a la pràctica d'adoració, no hi ha coacció a la religió. Després, a 495, per exemple, doncs es parla de la lluita per la causa de Déu, excepte els que tenen una excusa vàlida. Per tant, també aquí matisar, no?, tot allò que explicàvem de que no es demana a ningú per damunt de les seves possibilitats. És a dir, hi hauria gent que no tindria per què anar a lluitar, no? A 5.32 hi ha un dels versicles més macos i més citats també de l'Alcorà: qui mati una persona sense que aquesta hagi comès un crim o hagi extès la corrupció a la terra, és com si hagués matat a tota la humanitat. Però qui salvi una vida és com si hagués salvat tota la humanitat. La segona part a vegades també es repeteix poc. Els casos aquests d'excepcions doncs, són casos aquests de la legítima defensa i qüestions més de dret islàmic sobre la interpretació, això tampoc ens hi ficarem. 8.12 parla de golpejar els colls i els dits. Són indicacions específiques per un context de guerra absoluta. Vull dir que això és... Clar, és que l'Alcorà a vegades un es pensa que potser només és un text, no sé, com de filosofia espiritual i no, és que parla de qüestions terrenals i això és el que a vegades també molesta, que parla de... que és realista, que parla de com estructurar una societat i de fet es va dur a terme
a Medina, no? A l'època del profeta Mahoma. Llavors, això són indicacions de com combatre. Aquí trobarem diferents interpretacions. D'una banda seria això, doncs, la millor manera d'atacar. Jo m'he trobat també interpretacions que parlarien que els colls i els dits serien com els dirigents, per tant, prioritzar l'atac cap a les persones que estan dirigint l'atac militar, i també hi hauria altres interpretacions que parlarien que en el fons el que està dient és intentar no matar. Quan colpeges el coll i els dits és deixar indefens a l'enemic, diguéssim, i llavors, de fet, també hi ha moltes aleies que parlen de la mesura en aquesta agressió, no excedir-se en aquesta mesura, per descomptat, no matar dones, nens, ni cremar terres. Això ja ho hem explicat, no? Que anticipa 1.400 anys abans la Convenció de Ginebra, el tractament digne dels presoners. Hi ha després la famosa aleia que es diu el versicle de l'espasa, no? La leia de l'espasa. De fet, no apareix cap espasa en aquesta leia. Això ja et denota com el prejudici, l'imaginari occidental projecta, no? Per què es diu espasa, la leia de l'espasa? Doncs perquè hi ha un versicle de l'espasa a l'Evangeli en què Jesús diu a l'Evangeli que he vingut a portar l'espasa i no la pau. I a partir d'aquí, aquesta leia que sembla més contundent, ara l'explicarem, doncs es diu la leia de l'espasa, però no és que no hi ha ni espasa, no? Com es projecta l'imaginari cristià per comentar i explicar i interpretar l'Alcorà. Aquesta leia diu el següent, diu: quan hagin transcorregut els mesos sagrats, mateu els idòlatres on sigui que els trobeu, feu-los presoners, limiteu-ne els seus moviments i mantingueu-los sota estreta vigilància. La leia continua, ara després la parlarem. Però primer, clar, aquesta frase sona molt forta, no? Mateu els idòlatres on sigui que els trobeu. Clar, si després diu feu-los presoners, o sigui que els mates i després els fas presoners, no tindria sentit, no? Per què el posa després feu-los presoners? Aquesta mena d'ordre mai és atzarosa a l'Alcorà, sempre té un sentit. Perquè està parlant d'un grup d'idòlatres que estava atacant injustament als musulmans, és a dir, que havien començat, eren els agressors, i llavors està dient que si et trobes aquests grups, on sigui que els trobeu, en qualsevol lloc, defensa't i mata'ls. Però clar, si després posa feu-los presoners, aquest tros de mateu els idòlatres on sigui que els trobés, només es pot interpretar d'una manera, i és que sigui en defensa pròpia. Si no, després no pots parlar de presoners, és a dir, si els has de matar tots, ja no cal que diguis de presoners, no parlis de presoners. Per què parla de presoners? Perquè està parlant de defensa pròpia, i on sigui que els trobeu, no és que tu els vagis a buscar, sinó que tu pots estar en qualsevol lloc i poden aparèixer de cop i volta. Clar, tot això, tot aquest context que estem explicant i que algú diria, ostres, doncs, i per què l'Alcorà no ho deixa ben clar? Per dos motius. En primer lloc, perquè la gent que estava escoltant l'Alcorà ja ho sabia tot això, no calia que aquesta informació era irrellevant. I en segon lloc, perquè l'Alcorà sempre està encoratjant i animant a l'anàlisi del text. I és a través d'aquesta anàlisi que arribem a la veracitat de l'Alcorà. Si no hi ha capacitat de reflexió sobre l'Alcorà, i qui diu l'Alcorà diu sobre la creació, sobre l'ésser humà, sobre les nostres experiències. La reflexió és l'instrument, la reflexió, sigui d'això, de l'Alcorà o del que sigui, la reflexió és l'instrument per arribar a la veritat. I llavors aquest és un altre dels motius pels quals a vegades hi ha fragments que potser són més interpretables. Però que siguin interpretables no vol dir que siguin polisèmics i que es puguin justificar barbaritats a partir d'aquests textos. Això és molt important. I amb aquest tipus de comentaris tots els experts musulmans estarien d'acord. Què més? Després, 9.25. A veure si el trobo. Bueno, ara no el trobo... 9.29 és. Fins que no paguin la seva contribució, no? És a dir, lluitar contra tota aquesta gent
lluitar contra aquells, bla, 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 diu una sèrie de coses, diu fins que no paguin la seva contribució amb humilitat. I algú vol dir, ostres, doncs aquí sí que hi ha una clara coacció. Però clar, el que està dient, quan s'instaura una societat islàmica i s'instaura el pilar del zakat, que és un 2,5% aproximadament, no?, del patrimoni sobrant, per evitar l'extrema pobresa, clar, si tu estàs dins d'una societat islàmica i no ets musulmà, que tens tot el dret del món a no ser musulmà, llavors no pagues aquest impost. I el que està dient és que aquesta gent pagui el seu impost. Encara que no sigui en nom de Déu, com a acte d'adoració, que sigui legítimament de la manera que ells considerin, però l'han de pagar. Llavors, ve dir això, val? Llavors has de lluitar contra aquestes persones que es resisteixen a abandonar els seus privilegis i abandonar l'acumulació excessiva de la seva riquesa i que paguin l'impost i que redistribueixi la riquesa entre els més necessitats. I l'última leia que esmentarem és 2946, insistim, més de 60 leies comentades aquí a la pàgina web. 2946, en què s'encoratja a les persones, diu, no discutiu amb la gent del llibre si no és de la millor manera, excepte amb aquells que hagin estat injustos. O sigui, la norma essencial sempre és debatre, tenir paciència, ser compassiu. Això és molt important també en molts... Jo no he dit que la leia de l'espasa després també diu que si es penedeixen, que sempre es prefereix el perdó. Així acaben moltes leies que se citen de manera intencionada, aquí sí que ho hem de dir, de manera intencionada se citen, o sigui, es talla la cita i no s'esmenta la part final que sempre diu que, sempre o moltes vegades, i ja s'entén que sempre és així, perquè ho esmenta tantes vegades al Corà que ja és norma que sigui així, sempre Déu prefereix el perdó, prefereix la compassió. És a dir, aquests casos, tots aquests casos que s'expliquen de lluita armada, diguéssim, de defensa armada, de l'autodefensa, són casos d'extrema necessitat, d'extrema operació. Ara algú dirà, i què es considera extrema operació? L'Alcorà ho descriu així, persecucions, assassinats, fer-te fora de casa, etc. Com interpretar això a nivell jurídic en l'actualitat? Doncs tampoc estem en condicions per fer un debat així, però sí que tenim clar que les qüestions de terrorisme i de jihadisme i tot plegat doncs, no estan justificades per cap interpretació d'aquest. Si a algú li interessa més això del jihadisme, el Kanami Singatek té vídeos que explica una miqueta la història de l'islam, i n'hi ha un que explica el jihadisme i t'explica una mica l'origen, no?, de tot plegat, però ja veureu que és un origen modern, molt extrem i descontextualitzat i que després deriva en interpretacions que realment doncs, no tenen cap coherència amb el text corànic ni amb la història de l'islam. No volia allargar-me més amb això del jihad i de quin concepte té de violència. Insistim, en el fons el Corà el que fa és regular el conflicte bèl·lic i restringir-lo a casos concrets, també limitar el comportament i la violència, no?, cap a això, dones, nens, també cap al propi soldat, també, vull dir, no contenir-se en la resposta cap a les persones que prèviament havien agredit els musulmans.